Benvinguts i benvingudes novament al Xarxamoc. En aquest vídeo farem un recorregut pel web de Lletra. Aquesta n'és l'adreça: www.lletra.uoc.edu. Lletra és una plataforma web que ens ofereix informació i documentació especialitzada en la literatura catalana, adreçada als lectors, professors, estudiants, professionals i, en general, a totes les persones interessades pel llibre i la lectura en català. A la pàgina principal podrem veure les diferents seccions que aquesta web ens ofereix, com ara els noms propis, obres, períodes, multimèdia i projectes web. Dins de la secció Noms propis es troben els diferents autors ordenats alfabèticament segons el seu primer cognom. Per exemple, si cliquem damunt de la lletra C, accedim als cognoms que comencen per aquesta consonant, com és el cas de Jaume Cabré. Si entrem dins de la seva fitxa, podrem conèixer la biografia, fragments de les seues obres, biobibliografia i alguns comentaris sobre l'autor. Escolteu Jaume Cabré quan parla de les veus del Pamano. A continuació, en el següent apartat, podrem veure algunes de les obres més rellevants de la literatura catalana, ordenades alfabèticament segons la primera lletra del títol. Un exemple és l'obra Bearn o la sala de les nines de Llorenç Villalonga. Si passem als períodes, en primer lloc observem una línia del temps organitzada en segles i anys agrupats segons els diversos moviments de la tradició catalana. Seguidament, se'ns ofereix una explicació de cada moviment i les seues característiques. Com a exemple, podem veure la fitxa del modernisme, on trobarem alguna informació general, les bases de dades on apareix la bibliografia del període i l'apartat de comentaris on veurem webs que contenen més informació relacionada amb aquest moviment. Tot seguit, en multimèdia, podem trobar recursos diversos sobre els autors. Per exemple, dins la S hi ha Joan Salvat Papasseit. Podem accedir a vídeos, àudios o pàgines web relacionades amb aquest autor. Si cliquem aquest vídeo, veiem a Joan Manel Serrat cantant poemes de Papasseit. En el darrer apartat veiem diferents projectes web de gran interès elaborats per aquesta pàgina, com és el cas de Mestres Clars, que està destinada a docents, i Wiquilletra, destinada a tots els públics. Finalment, OffLletra és un espai de participació oberta per als usuaris subscrits que vulguin compartir aspectes relacionats amb la literatura catalana. Temes, col·loquis, blogs, agenda off, multimèdia i UOC Treballs. Bé, fins ací la informació sobre Lletra. Esperem que aquesta pàgina us ajudi a ampliar els coneixements sobre la matèria. Gràcies per participar en Xarxamoc.